Un bon dia, la nostra volguda, encara que ara ja no tant, amiga filosofia, va decidir fer una volta per la contornada per a veure com anaven les coses. Primer va decidir donar-se una volta pels instituts, on més curiositat tenia ella. Ella es va quedar sorpresa, no es va imaginar que les coses anaven tan malament. Vist allò, Filosofia va voler passejar-se pel centre del poble per a veure com anaven les coses per allí. La seva sorpresa va ser encara major al veure com es controlava tant a la gent. Llavors, va començar a pensar com solucionar aquest problema per a que les persones començaran a pensar per si mateixes. Però abans de tot, va voler donar una última volta per a comprovar si la cosa era tan greu com pareixia. I es va donar compte que ja no podien anar més a pitjor. Filosofia, farta de tot, es va cansar de tant de control i va decidir tallar d'una vegada per sempre. La gent, de sobte, va començar a pensar per si mateixos i no es van deixar influir més per ningú.